El sud. De què parlem quan parlem de sud? Per nosaltres no estem parlant d'un sud geogràfic, no? Perquè molta gent, alguna gent ens ha dit a través del Twitter aquests dies, no, però és que el sud són les Terres de l'Ebre, no, és que el sud és el País Valencià. No, a veure, no parlem des d'un punt de vista geogràfic. I abans ho comentàvem aquí amb l'Hortensia i el Jordi, parlem des d'un punt de vista conceptual i ideològic, no? És a dir, i simbòlic. Què és el sud? El sud és probablement allò que des del nord doncs es menysté, o allò que no es mira gaire, el lloc on posem tot allò que no ens agrada, una mica, bueno, fins a cert punt, l'abocador, no?, moltes vegades del nord, val? I pensem que aquesta noció de sud, aquest concepte de sud més simbòlic, val?, és el que volem d'alguna manera posar a debat, no?, i veure quin paper juga aquest sud, val?, en el marc d'aquest procés que tenim, bueno, que sembla que tenim engegat, val? Tot i que últimament sembla que navega per aigües turbulentes, no? Llavors, per parlar d'això, hem volgut convidar a tres persones del sud que penso que tenen, segurament podran aportar coses interessants al respecte. Tenim per una banda el Ferran Civit, que acaba d'arribar, és diputat de Junts pel Sí, diputat d'Esquerra Republicana dintre de Junts pel Sí. Tenim a l'Hortensia Grau, que és diputada de Catalunya Sí que es Pot, i tenim el Jordi Martí, que és regidor de la CUP a l'Ajuntament de Tarragona. Penso que són tres visions prou complexes, doncs, per poder d'alguna manera generar una mica de debat. Jo us aniré llançant algunes idees, no? I a partir d'aquí intentem ser una miqueta, dèiem, intentar ser una mica àgils, allò, intervencions curtes i anar fent una mica de diàleg. M'agradaria començar parlant una mica d'aquesta idea, no? És a dir, hem tingut ara unes segones eleccions espanyoles. Venim també d'un 27S en què les comarques del Camp de Tarragona han produït en certa forma, no, el mateix esquema de tot Catalunya. És a dir, el 27S va haver una victòria molt important de Junts pel Sí, i en canvi el 26J i el 20D una victòria d'En Comú Podem, diguem-ne, no? Això ens deixa un panorama, bueno, doncs, que evidentment és molt diferent. Jo crec que tots som molt conscients, no, que si miréssim Tarragona, Reus, fa anys, no, les coses han canviat d'una forma bastant important en poc temps, no? Quin paper, no, m'agradaria començar, que comencéssim així, quin paper creieu que juga, doncs, el sud del país en aquest procés que tenim en marxa? Se'l té en compte? Critiquem molt el centralisme espanyol, però en canvi el centralisme barceloní, diguem, el tenim integrat i normalitzat? Com esteu vosaltres, diguem-ne, des dels vostres respectius espais, com ho esteu vivint, això? El que passa és que ara està molt de moda, i ara aquí aprofito per enllaçar-ho amb el Ferran, no? Aquesta idea de, tu deies, hem de veure aquesta república que s'ha de construir com ha de ser, però ara diuen això de que primer la independència, no? I després ja veurem a veure com s'acaba configurant tot això, no? No sé si diguem-ne, en aquests moments, com esteu o com està encarrilant Junts pel Sí tot el que... I així ja parlem una mica del sud, però anem agafant ja, per si no després ens acabarà el temps, anem parlant ja de com veiem el procés, no? Més en termes nacionals. Com està encarrilada aquesta qüestió Junts pel Sí? Quin nivell, diguem-ne, de profunditat hi està havent sobre el futur, diguem-ne, d'aquesta república que es vol construir, no? I quin paper hi juga, diguem-ne, també les comarques del sud en tot això, Ferran? No. Bé, primer de tot, moltes gràcies per haver-me convidat. Disculpeu-me el retard, però és que m'he hagut d'escapar d'una comissió. Sí. I llavors hi enllaço ràpidament amb tots els altres punts abans de contestar la pregunta aquesta darrera. Sí, podeu anar-vos a sí. Vosaltres passant del moderador. Doncs ja està, vinga, pots seure aquí davant. Amb el primer debat, el tema del sud. Jo no, fins i tot diria, i enllaço amb el que deia Jordi, nosaltres potser seríem el pre-sud com a màxim, però també els del sud dirien que nosaltres som els del pre-nord, però llavors, vull dir, per tant, quedem-nos amb el... Potser sí que haurem d'un dia definir el què, però clar, tu em sembla que ets del Priorat, jo soc de la Conca, i el Priorat i Conca tampoc no som camp, realment. Tampoc no cal obrir ara un altre gran debat, però també és aquest concepte dels sentiments de pertinència i els sentiments geogràfics, i en aquest cas sentiments administratius que no acaben de casar. La conclusió és que hem triat un títol equivocat per l'any. Totalment, totalment.
Per tant, quan aneu a l'Ebre, no sé el programa si s'incrementarà o no. L'altra cosa, també una altra cosa que comentaves, i que enllaça també una cosa que deia l'Hortència, el fet aquest de que els del sud, els del sud sempre ens porten aquelles coses que els del nord no volen, no? El fet aquest, jo me'n recordo, la primera acció política que vaig anar conscientment va ser l'any 90 per protestar a la meva comarca per la instal·lació contra un macrobrucador industrial que ens portaven des del pla de residus a prop al Parlament de Catalunya. I amb la mobilització ciutadana d'una comarca de 20.000 habitants, doncs vam aconseguir parar-ho. I en aquell cas va ser una comarca de 1.000 habitants, però després altres comarques amb una població més gran no van aconseguir operar-ho, ni al Pla Santa Maria al Camp, ni amb el tema de l'incineradora de Constantí, amb una comarca molt més gran, no es va aconseguir parar. I llavors aquí enllaço amb el fet que de l'Hortència, jo estic una mica amb el fet que soc bastant contrari amb el discurs aquell retòric en el sentit de constant, de sempre fer el ploramiques, que és el tarragonisme d'Alejandro Fernández, o l'eridianisme, que sobretot va néixer a l'època franquista, a les comarques de Ponent, que l'ocupa tot de Barcelona, per tant, amb això fan que ens anem disgregant, ens anem barallant i que no anem alineats, i al cap i la fi era el mateix que el blaverisme a les comarques del País Valencià. Clar, són aquelles coses que dius, escolta, no ens queixem, hem de queixar-nos, lògicament, hem de reivindicar, com deia la Pedro, la qual protestar fins i tot quan es serveix de res, però sobretot, aquí agafo la frase d'Hortència, empoderem-nos, no hem d'esperar que ens vinguin a servir i a fer-nos el llit, hem de ser nosaltres qui hem d'agafar el toro per les banyes. L'altre tema, que ara sí que és la pregunta aquesta, estem en un procés, valgui la redundància perquè és una paraula ja molt gastada i que aviat l'haurem de guardar en un calaix i potser inventar-nos una altra. Estem en un context polític, en una situació en la qual hi ha moltes complexitats, com veieu. L'Hortència està en una posició, la gent del CUP està en una altra, nosaltres dins de Junts pel Sí tenim moltes complexitats, com ja sabeu, però jo crec que, mica en mica, entre totes les bandes, aquestes complexitats es van alineant i més o menys anem trobant un escenari i anem teixint complicitats. Com a mínim, teixint complicitats. Els que estan al govern intentem fer alhora estructures d'estat. Però trobo molt positiu aquest procés perquè ens ajuda, i ara sí que vaig a respondre la pregunta, el fet de començar a redefinir moltíssimes coses. Perquè no estem fent un procés perquè tenim tot el dret, que el tenim, sinó que estem fent tot aquest procés perquè volem fer una cosa millor. I això significa diferents models geogràfics, o sigui, podem parlar d'una gran capital o podem parlar com realment hi ha d'un país en xarxa, o sigui, geogràficament parlant. Estem parlant d'un país en el qual no hi hagi escenaris ni per corruptors ni per corruptibles, com ara mateix tenim. Estem parlant d'un escenari on hi hagi una transició energètica, on hi hagi sobirania energètica. Estem parlant d'un país on hi hagi models de sobirania alimentària. Estem parlant d'un model on hi hagi nova cultura de l'aigua. Ara tenim l'oportunitat de fer-ho, doncs fem-ho. Per tant, jo crec que en aquest sentit ho hem de fer, però lògicament de manera endreçada, i que lògicament les diferents sobiranies no serveixin d'excusa per matar la sobirania política que crec que la gran majoria estem buscant en aquest país.